Hoy es el día de, digamos, de es fiesta de inauguración de la mezquita. Da igual, viene un poquito tarde porque por el tiempo. Y también es para de la convivencia, es una fiesta de convivencia. Y buscamos más canales de comunicaciones y más convivencia, digamos. Y todos los vecinos están invitados para que vienen a celebrar con nosotros esta fiesta. Quedan només 8 10 veïns, que bueno, es la gent que no acaba de, que des del començament ha dit que no i que s'ha capficat en el no és no i no ha sortit d'allí, no ha sigut capaç d'avançar, perquè hi ha hagut molts altres veïns que al adonar-se de la realitat pues han anat canviant de postura, no? I a més han anat canviant de postura també gràcies, per dir-ho d'alguna manera, a l'actitud xenòfoba de Democràcia Nacional i de Plataforma per Catalunya, de tota l'ultradreta, que els hi ha fet la vida impossible. Està en direcció a la Meca? Sí, correcte. Ah, sí. Correcte. Luego hemos aprobado con las máquinas, está correctísimo. Pues estamos esperando que venga mucha gente, porque la gente ya tiene ganas de venir a ver el centro. La gente da de su bolsillo 10 euros, 5 euros, 20, cada uno lo que pueda. Estamos trabajando eso casi 4 años. 4 años. Es una obra muy grande, es una obra que pide mucho dinero. También hay que cumplir los derechos, hay que cumplir las normativas de un centro y lo hemos cumplido correctamente. Por eso estamos aquí. Fa temps que conec que volen obrir la mesquita, no, aquest centre culte, i estic aquí perquè, bueno, em sembla interessant poder conèixer des de dins els nostres veïns, que també ens obrin la comunitat i poder, bueno, veure com funciona, com s'organitzen. Jo sóc catòlica, així que també em sembla superinteressant conèixer una mica més a persones de religió musulmana i també fomentar la convivència al barri, no, que crec que és superimportant. Nou Barris guanya tenint aquest oratori obert, però sobretot per mi i per tot el barri i per tota la gent de Barcelona és molt important que els drets dels veïns i veïnes de la ciutat siguin respectats. En aquest sentit, aquesta comunitat tenia el dret de tenir un oratori, tenia el dret de la seva llibertat religiosa, de la seva pregària, etc. I ha costat molt, però finalment veiem que, bueno, que això funciona i que això tira endavant. Thank you.